Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Si estem nosaltres quan arriba la cita diària amb el magazín, així, en Telesafor. Els apetís anar al Palau Ducal de Gandia, i és que ja saben que quan arriba l'estiu, o dient tots els anys, el Palau Ducal de Gandia no tanca per vacances, sinó que complementa la seva activitat, la seva oferta. Parlem de les nits d'estiu al Palau. Sopars borjans, tast de la duquesa, cinema d'estiu en el Palau, el Cinepot, i també visites nocturnes per a veure espais que durant el dia no s'inclouen en la visita. Si és que ens ho conta tot la directora del Palau Ducal, Balbina Sendra, hem quedat amb ella, en el pati de canyes del Palau Ducal de Gandia. Ahí està l'entrevista. Visites nocturnes, cinepot d'estiu, el tast de la duquesa, sopar, borjans gastromusicals, és l'oferta de les nits d'estiu. Així, en el Palau Ducal, els apetits conèixer tota la seva oferta, la tenen en la web, palauducal.com, però nosaltres hem quedat amb la directora del Palau, Balbina Sendra, per a que ens conte què podem trobar així, en caure la nit, en el Palau Ducal. Hem quedat en el pati de canyes, ens acompanyen? Efectivament, ja estem així en el pati de canyes, que és una part important d'aquest edifici del Palau Ducal, que, ja saben, no tanca per vacances en estiu. És més, ofereix ja la seva programació habitual per aquestes nits en el Palau Ducal. Tenim des de gastronomia fins a cinema i moltes ofertes més, però anem a conèixer al detall tota aquesta oferta de les nits de l'estiu al Palau Ducal i ho fem amb la directora del Palau, Balbina Sendra. Balbina, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Un estiu més, s'acosta l'estiu, tornem al Palau Ducal, que no tanca per vacances. Anem a fer el repàs de les diferents ofertes que teniu. Parlem de nits d'estiu al Palau Ducal, estem en el pati de canyes i hi ha una relació, no?, pel fet d'estar així. Sí, estem en un emblema del Palau, primer, que és el pati de canyes, que en hivern habitualment està tancat al públic, perquè tenim l'escola i el funcionament de l'escola, però en estiu, quan els xiquets estan de vacances, que també se ho mereixen, pues tenim el pati, disposem d'ell, i és quan fem les visites nocturnes i entrem a aquest pati de canyes per a parlar de la façana de l'armeria o per a parlar de la cisterna, que la tenim així al costat i és un dels punts forts d'aquesta visita nocturna, aquesta cisterna dels ducs, del fill de Francesc de Borja, que podia tindre fins a 80.000 cànters d'aigua i que va estar en funcionament fins a l'època en què els jesuïtes van comprar l'edifici, és a dir, que és un dels punts forts de la visita. I a més, és una raó més que suficient per a aprofitar aquestes visites nocturnes que només ahir es pot aprofitar i disfrutar d'aquest espai. No? D'aquest espai i de l'església, que s'explica. L'església està a la vista del públic quan hi ha algun tipus de celebració, però es pot explicar, tenim explicació de l'església, del retaule de Segrelles, totes aquestes parts que habitualment no es poden fer per falta de temps, també, l'hivern la gent va com més estressada i en estiu ve més relaxada i les nits ens donen aquest temps per explicar aquestes coses que no es poden tot l'any.
Estem parlant de visites nocturnes, juliol, agost i setembre. És a partir de les 8 i mitja? A partir de les 8 i mitja estarà així un poquet abans. Les entrades es compren online, estarà així un poquet abans per a fer el canvi per l'entraeta en els papers que es porten de reserva i a partir d'ahí començar. Tota la informació, reserves, està en la web palauducal.com, a través d'aquesta web es pot formalitzar, però si algú té algun dubte pot acostar-se al Palau Ducal, se li donarà tota la informació. Pati d'Armes és un dels escenaris habituals, no?, de quan arriba l'estiu, i ahí està aquest cinepot d'estiu per als amants del cinema. Com cada any, el cinepot torna. Ja duem 5 temporades de cinepot i la veritat és que és un èxit perquè és un reclam. Aquest any, com a novetat, les cadires estaran numerades, és a dir, es compra per l'instant ticket i la gent ja ve si té la seva cadira assignada, que era algo que quan s'arribava sempre generava un poc davant, darrere, no n'hi ha que triar. Ja com a un cinepot habitual es vindrà i cada un se sentarà o a la seva hamaca, que és el que haurà triat, o a la seva cadira, que també estarà numerada. Tornant a aquest pati de Canyes, Balbina, clar, diem, el Palau Ducal cada vegada és més gent, fins i tot gent de Gandia que coneix, no?, la història del Palau, coneix els seus racons. També ahí tenim en Ràdio Gandia Ser a Vicent Lloret, en el Perpètua Memòria, que sempre ens situa. Una de les últimes estava molt a prop, des de la mateixa terrassa, és a dir, que sempre ens sorprèn el Palau Ducal i tenim molt que descobrir perquè, per exemple, aquesta terrassa també té unes vistes fantàstiques, té la seva història, este pati la seva història. N'hi ha molts racons per a no parar de parlar del Palau Ducal. N'hi ha molts racons i n'hi hauria moltíssims més que, clar, realment la funció de l'edifici fa que no siga funcional, perquè així tenim una congregació vivint, una comunitat de jesuïtes, però sí que és cert que la casa en general, ja no sols la part de Palau Ducal que ensenyem, sinó la part que no està en el públic, té molts secrets i molta història. Més que secrets a l'ús, secrets històrics, coses que hauríem de conèixer, coses que han passat així i que moltes vegades formen part de com arribem a ser o com som així en Gandies gandians i que a voltes ens falta conèixer. I això en les visites nocturnes es parla molt. Es parla molt d'aquestes coses, però això que el dic, per aquest temps que tenim, i sí que és cert que conèixer el Palau és conèixer una part de com som els de Gandia. Bueno, que quede ben clar, ara passarem a un poc aquesta part més gastronòmica, no?, de les nits d'estiu, però que quede ben clar, estem parlant de les visites nocturnes, que és un afegit durant l'estiu, però es manté la resta de visites habituals, ordinàries, no? Sí, obert al públic, tornem a obrir de dilluns a diumenge. En època de pandèmia, malauradament, vam tindre que reduir aquest horari, obríem de dimarts a dissabte. Ara ja tenim un horari normal, totalment normal, igual que l'afluència de públic, que és totalment l'habitual. Nosaltres ja tenim un horari normal de dilluns al diumenge pel matí. Visites guiades, visites sense guia, visites audioguiades. La programació es manté. No tanquem una programació per obrir-ne una altra, sinó que simplement donem aquest plus per la nit, per a aquesta gent que quan s'alça de la toalla perquè està tranquil·lament en la platja de vacances, per la nit té ganes de conèixer la Gandia més singular i més particular. Doncs bé, ahir no s'acaba el que són les nits d'estiu al Palau Ducal, perquè tenim el tast de la duquesa i sopars borjans gastromusicals. Així és que anem a parlar d'aquesta oferta del Palau Ducal. Seguim en el pati de Canyes del Palau Ducal per allà parlar d'aquesta part més gastronòmica, sempre relacionada amb la història i pues, que es du així al Palau Ducal. Tenim sopars borjans gastromusicals, que la veritat, així, Balbina, tenim una qüestió, s'ha donat una passa important, no?, en aquesta oferta ja tradicional de sopars borjans. Anem a deixar-ho per al final, perquè el tast de la duquesa arranca el pròxim dilluns, dia 4, el tast de la duquesa, que si continues perquè està tenint bons resultats, i anem a recordar, no?, en què consisteix. Molt bons resultats. Aquest any ja recuperem l'aforament. Estem quasi en les 50 persones d'abans, perquè el tenim un poc restringit també, perquè per totes les mesures que hem tingut, però per fi ja tenim un tast de la duquesa habitual i, com sempre, 5 plats de menjar tradicional, mediterrani, en productes de proximitat, que ens prepara, com sempre, Rubén, del restaurant Vins i Més, que està des del Tasta Gandia, i després, pues, aquestes 5 cerveses, que
canvien aquest any, però que continuem mantenint la cervesa que bevia Francesc de Borja amb el seu amic l'emperador Carles V, per exemple, però sempre tenen una lògica dins d'aquesta explicació, formen part d'aquesta explicació històrica i formen part del Palau també, d'alguna forma. Seran un total de 6, no? Tas de la duquesa que es faran, i recordem tota la informació en palauducal.com. 6. Comencem el dilluns, el proper dilluns 4, després tenim dos en juliol, dos en agost i dos en setembre. Val? Faci el temps que faci, perquè sabem que si no es fan en el pati, sempre n'hi ha un plan B. Llavors, estàs de la duquesa, tant com estàs tots, com sopars gastromusicals, sempre n'hi ha, sempre es fan. Sopars borjans gastromusicals, gaudir de bon menjar, en una bona taula, en bona companyia, en bona música, i comentava jo abans que heu donat una passa més per a paladars exigents, però sempre sobretot en un ambient fantàstic. Per a paladars exigents i creatius i en ganes de provar coses noves. Sí que és cert que fins ara els sopars borjans que fèiem a ritme de jazz, que hem fet, van començar fa 5 anys, i la veritat és que han sigut un èxit, han anat creixent en públic, i vam decidir fer una passa més. I en aquest camí ens hem trobat a dos cuiners, a Pep Solà i a Miquel Ruiz, del Baret de Miquel, de Dénia, que tenien ganes de vindre al Palau a experimentar, i nosaltres teníem ganes de donar-los aquesta opció a experimentar, i d'ahir naixen els sopars gastromusicals. També tenim un altre tipus de música, no sols seran sopars en jazz, sinó que n'hi ha un sopar en tangos, per exemple, en una solista de tangos, n'hi ha un sopar en funk i en R&B, n'hi ha un sopar en jazz també, perquè volen el jazz, l'últim sopar de jazz, però és un altre tipus de música, però sobretot el canvi es dona en la cuina. Eixa cuina que és un show cooking en menjar creatiu i, en un poc d'espectacle, perquè aquests cuiners sempre els acompanyen tots aquests sopars d'un poc d'espectacle. Des de luego jo he vist el menú i n'hi han coses que m'han deixat completament sorpresa, i no dubte que vaig a provar-ho i que va agradar-me tot moltíssim, moltíssim. Estem parlant de show cooking, de la mà de Berta de Showmans de la gastronomia. Menús que es van a sorprendre? Menús que sorprenen moltíssim, moltíssim. Jo no vull contar tot el menú, que després ja estarà en la web perquè la gent pugui entrar i pugui comprar, però a mi n'hi ha coses que m'han cridat molt l'atenció, perquè hi ha fins i tot un homenatge a Tano, en coca de cabello de Ángel, sardina i piloto de putxero. Una combinació estranya, però pot ser sorprenent. Estranya, arriscada, però de la mà de Miquel Ruiz i de Pep Solà, no dubte que va ser fantàstica. I este és un d'aixòs plats, es composa de 8 plats, el que és el sopar, amb tota l'explicació i tot el que comporta que estigui relacionat en el Palau. I en productes de proximitat, sí. Importantíssim, sempre treballar els productes de proximitat, que és una de les raons per les que fem estos sopars també, per poder treballar, posar en valor el que tenim. Parlem d'aquesta passa més, Balbina, que s'ha donat, clar, Pep Solà, Miquel Ruiz, cuiners són noms de garantia d'èxit, però clar, això ja és posar-se el nivell ben alt, i per a pròximes edicions l'esforç s'ha de mantenir. Es mantindrà, i jo penso que este fet de que cuiners d'esta magnitud vinguin a parlar amb nosaltres i vulguin estar així en el Palau Ducal és símbol de que la feina s'està fent bé i de que més gent pot arribar i pot parlar amb nosaltres per a fer aquest tipus d'activitats. El Palau no està tancat a les activitats, sinó que sempre està obert. Volem que el Palau estigui a l'abast de tot el món i que es pugui fer molts tipus d'activitats diferents, i sobretot que tinguin qualitat, així que el salt qualitatiu, si té que anar pujant, pot continuar mantenint-se, així que sempre tenim i estem agraïts de que tota aquesta gent que fa esforços perquè els productes locals, perquè la nostra zona, la Safor, la Marina, es manegen, que tinguin ganes de vindre al Palau com a símbol d'un edifici que realment és important per a tots. A més, un poc en aquesta idea que acabes de comentar, Balbina, és crear d'activitats, no? Omplir d'activitats el Palau Ducal, i després tot això és important anar a aquestes cites firals, a fires turístiques, tant de l'estat espanyol com de fora,
per a que la gent conega que el Palau Ducal és molt més que un edifici amb espais que tenen una història, sinó que és un contenidor cultural que pot donar encara més de si. Un contenidor cultural i un producte turístic, és a dir, sempre els contenidors culturals com a tal poden ser productes, són susceptibles de ser productes, en aquest cas aquests recursos ja estan convertint-lo en un producte no entès malament, sinó com tot el que pot abastir el Palau Ducal dins d'activitats que es poden fer dins, aquestes experiències. I com no, tot producte que es treballa, tot recurs que ja es converteix en producte, té que estar en les fires de turisme, té que estar treballant també el Departament de Turisme, que és on està, amb Turisme Comunitat Valenciana, amb la Delegació de Turisme de la Diputació. Treballem amb tots ells, ens recolzen, ens ajuden per mitjançant subvencions, perquè anem a workshops arrel de tota Espanya i de fora també, així que sí, tot això comporta el posar en valor aquest producte i tot el que s'està fent. El Palau Ducal és un contenidor cultural espectacular, però després com a recurs cal posar-lo en valor i això és el que intentem fer cada dia. Bueno, i no hem d'oblidar, Balbina, del que és la ruta d'Esborja, que ja vàrem parlar al detall, que aquesta iniciativa finalitza així i les cartes borgianes suposa que van incrementant-se d'aquests peregrins que així, en el Pati d'Armes, finalitzen la nova ruta d'Esborja, que la veritat és que està tenint una bona acceptació. No? Una bona acollida, i perquè era una ruta que jo crec que la devem d'inclús extendre, la devem de fer ja no sols una ruta de caminar com és esta ruta peregrina, sinó que també deu ser, devem de fer aquest tipus de relació amb Xàtiva, perquè al final els Borja som tant Xàtiva com nosaltres, com canals, però sí que és cert que ells tenen una etapa d'Esborja, nosaltres tenim una altra i es complementem perfectament. I al final és molt important aquestes sinergies entre uns i els altres i la ruta fantàstica perquè també combina aquesta naturalea, aquesta part activa de tot el recorregut i sincerament és una delícia poder-la fer. No quan faig a sol, ara mateixa, però sí que és cert que està vinguent moltíssima gent, molts clubs esportius estan preocupant-se per fer-la, inclús en comú, com gent en particular, inclús ens hem trobat un peregrí que l'ha fet en un dia, sencera. És a dir, ara mateixa em pareix un recurs, un producte, que és turístic, molt bo per a Xàtiva, per a Gandia i per tots els pobles que atravessa. Per tot això, en este fantàstic espai com és el Palau Ducal. Balbina Santa, moltíssimes gràcies. Anem a recordar que tota la informació del que acabem de parlar està en la pàgina web palauducal.com, tant de les visites nocturnes, cinepot d'estiu, el tast de la duquesa i sopars borjans gastromusicals. Prenguem bona nota perquè tot arranca la pròxima setmana, si és que, encara que sigui estiu, continuem tenint excuses més que suficients per a vindre així al Palau Ducal. Balbina, moltíssimes gràcies i tornem a parlar així, en aquest espai. Quan vulguis, així t'esperem. Gràcies. Aprofitem, palauducal.com. Posem ara el punt i seguit a aquest temps de magazín, perquè ens volem anar, volem que ens acompanyen fins al claustre de la Biblioteca Central de Gandia. Allí poden visitar una exposició interessant i jo crec que és de visita obligada. Estem parlant d'una exposició 50 anys canviant la història del càncer que es pot visitar per a veure aquests avanços científics dels últims 10 anys que han fet possible abordar totes les fases de progressió d'aquesta greu malaltia. Una exposició 50 anys canviant la història del càncer en commemoració pel mig segle des de la creació de la Fundació Científica de l'Associació Espanyola contra el Càncer. La mostra pretén il·lustrar els avanços que en els últims 10 anys han contribuït a poder abordar totes les fases de progressió del càncer, des de la prevenció fins a la investigació de nous tractaments més específics. Consta d'11 panells. Des de la Fundació Científica de l'Associació Espanyola contra el Càncer porten aquests 50 anys millorant la vida de les persones amb càncer amb més investigació. Volen commemorar aquesta celebració a través d'aquesta exposició fotogràfica, una oportunitat per descobrir com és un laboratori, a través de les imatges realitzades pel fotògraf Miquel Otoro i els resultats de la investigació del càncer més destacats dels últims anys que han comptat amb el recolzament de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Cal destacar, per exemple, els descobriments de dos joves investigadors valencians, Ezequiel Monferrer, de l'Institut d'Investigació Sanitària, per a reduir l'agressivitat del neuroblastoma, i també
de Belén Pastor, de la Fundació Institut Valencià d'Oncologia, per a la detecció precoç dels quatre tumors més freqüents, és a dir, el de pulmó, colorectal, pròstata i mama. Gràcies als resultats aconseguits per tots els investigadors, amb el recolzament de l'associació durant aquests 50 anys, s'ha pogut contribuir a augmentar la supervivència en càncer, però encara necessiten arribar a més persones i aportar coneixement en aquest tipus de tumors que a dia d'avui tenen un pitjor pronòstic i poca investigació. L'objectiu és arribar al 70% de la supervivència en l'any 2030 i aconseguir este repte per a impulsar la investigació. Volen continuar investigant, volen continuar salvant vides, volen continuar canviant la història del càncer. Una exposició que es pot visitar en el claustre de la Biblioteca Central de Gandia, 50 anys canviant la història del càncer. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.